Comença el Festival Internacional de la Cornamusa d'Olot, el Cornamusam, una edició que torna a les mans del Tilet després de 2 anys a càrrec de l'Institut de Cultura de la ciutat, que al mateix temps va agafar l'esdeveniment quan portava 24 anys a les esquenes de l'entitat folklòrica. La idea de la nova organització és readaptar el Cornamusam als nous temps, amb més recorreguts i oferta d'activitats. S'ha avançat la data del festival, que normalment es celebrava a principis de juliol. La veritat és que el festival en els últims anys havia anat decaient pel que fa a nombre de visites externes, i és que coincideix amb un parell de festivals de música tradicional bastant potents a Girona i Vilanova i la Geltrú, i això feia que la gent de fora, músics que potser els hi podia interessar pujar a Olot, i que fa 20 anys, quan el Cornamusam era l'únic festival que existia, doncs venien. Amb el pas dels anys doncs, han anat preferint les altres opcions que tenien potser més a prop. Avui el Cornamusam arrenca amb la tradicional tocada d'inici des del balcó dels espans de l'església de Sant Esteve d'Olot, protagonitzada per Ricard Ros a les 10 de la nit. Després de l'obertura hi haurà un concert de RSK i el Ball de la Cabreta a la mateixa plaça. I la jornada s'acabarà amb una Cornamusam a partir de 11:15 de la nit a la plaça de l'1 d'octubre de 2017. Dissabte el dia arrencarà amb activitats tot el dia al mateix espai, 1 d'octubre, i a 11:15 s'hi podrà sentir un concert dels Gaiteros de Graus. Una hora més tard es pujarà al volcà Montsacopa per iniciar a 12:45 un concert vermut al Fortí amb Adrià Batlle i Arnau Brossa. A les 4 de la tarda es presentarà el llibre Mètode de Gaita de Boto i després a les 6 tindrà lloc la cercavila amb la Cabreta, acompanyats dels Gaiteros de Graus. Les actuacions de Riu, Boc i Marcel Caselles clausuraran l'esdeveniment a la nit, a la sala del Turín, a partir de les 10. Tota la programació es pot consultar a la pàgina web del Tiler.